el tercer equip, però senyores i senyors, tenien 8 victòries. Aquesta és la novena, cap d'equip guanyador, l'aplaudiment pel Josep Maria Fol! I tenim amb nosaltres el senyor Vicenç Aguilera com a president del Circuit de Barcelona, Catalunya, i també el senyor Josep Abat com a president de la Federació Catalana, encarregat d'entregar aquestes copes als guanyadors. Yamadube, Folk, Endurance, Arturo Bizón, Pedro Valcaderas, Antonio José Marcos i Alejandro Alex Martínez. El senyor Joan Fonsader com a director general del Circuit de Barcelona, Catalunya, encarregat d'entregar les copes endavant doncs amb el segon equip classificat. Un equip doncs que pilot ells han sigut campions del món que debutaven aquí al Circuit de Barcelona, Catalunya. Honda Endurance Racing, Julien da Costa, Sebastián Gilbert, Freddy Forés. Una victòria al vol d'or i un segon lloc també aquí al Circuit de Barcelona, Catalunya. I endavant anem a entregar el tercer classificat. Ho fa el senyor Vicenç Aguilera i també el senyor Josep Amat. Entreguen el tercer equip, Yamadube, Folk Endurance 2, Andreu Esteve, Òscar Manuel Amao, Albert Santamaria, Alejandro Rubio. Si la copa era grosa, cuando me lo comento, si la copa era grande, la que viene ahora para recoger el jefe del equipo, es el José María Fol, cantaban con Samir Dalim, la copa Sagan, con el señor Josep Maria Fol, no victorias, guardem-la, sí senyor, i també la gent de la Federació Catalana, el senyor Josep Abat. Després de les fotografies, quan vulgueu, anem a celebrar i anem a remullar una miqueta l'equip Honda, a veure si no es fa, el senyor Folk es queda, Honda, davant d'ells i podria, bueno,